Va, chavales, que queda res. Vale, anem fent. Tu, posa a l'Ori. Sí, vull. Gràcies, que ara t'ajuda la seva, Vale. Pol, t'han dit alguna cosa que ets? No, encara no m'han dit res. Jo vaig veient això al forn. Vale. Aquí queden 5 minuts, Vale, ok. Quina hora tens ja, chavales? Les 12, no, me cago en la puta. Tu, hola. Jo vaig fent els formatges, vale? Oliva! Vinga, t'ha tocat. Vas tu. A veure, nosaltres. Estem això. Ja voy! Ja voy! Què? ¿Ya vegetariano o no? Tira, va. Què tal el programa? No me toques. Estás famosito. ¿Saco esto, no? Sí, ¿Seguir? les vamos a portar estas cosas por aquí, por favor. Vale, Coca-Cola estricta. ¡Sí! Coca-Cola, ¿no? Coca-Cola. Hola. Hola. ¿Qué tal? Arribats tots a casa i a taula ens vam sentar. Feia temps que això no passa, crec que ens trobava a faltar. Xerrat de merdes vàries, aquí això no canvia. Només tinc ulls per tu, ets com canelons de l'àvia. Perquè et veig tan bonica però tan lluny, inaccessible. Algú entre els dos sembla impossible, però per tu faré possible. I és que no puc evitar pensar en tu i pujar-me a ballar. La vida amb tu voldria passar i per la ciutadella anar a passejar. I és que et veig tan bonica però tan lluny, inaccessible. Algú entre els dos sembla impossible, però per tu faré possible. I és que no tinc cap més cosa a dir, el perfum teu em fa sentir que volo pels vells prats de la Toscana, rient, ballant i dient borrates. La rampera que em causes, el teu frit privi, la birra i les braves i un plat de pernil. A la taula i al llit sempre el primer crit, la mare del Tano, que aquí et vull a mi, que aquí et vull a mi. Perquè et veig tan bonica però tan lluny, inaccessible. Algú entre els dos sembla impossible, però per tu faré possible. I és que no puc evitar pensar en tu i pujar-me a ballar. La vida amb tu voldria passar i per la ciutadella anar a passejar. Perquè et veig tan bonica, la meva mirada s'intensifica. Ets tan bonica, l'amor amb tu solidifica. Perquè et veig tan bonica, mira com el meu cor et necessita. Ets tan bonica, o vine aquí amb mi de visita. Perquè et veig tan bonica, a la Carmanyola jo et duria. Ets tan bonica, i a la ciutadella et portaria. Perquè et veig tan bonica, algú entre els dos sembla impossible. Ets tan bonica, però per tu faré possible. Perquè et veig, perquè t'ho diria 1000 cops més, però et veig tan bonica. Casi la tira y no me grabas. Tan bonica, vos a mí, hasta siempre. Espera. ¡No me pesa! ¡Vive! ¡Toma! ¡Següent! Ja! ¡El del pulmicor! I el del videoclip anava borratxo. ¡Oh, qué guapo! Que ves tan bonica, però tan lluny, inaccessible. Les sembla impossible, però per tu faré possible. I és que no puc evitar pensar en tu i pujar-me a ballar. La vida amb tu voldria passar per la ciutadella.